com estem en equip, doncs, per explicar-vos quina serà la programació de Sant Jordi del 2023. Parlaré des de l'àrea de promoció de ciutat i comerç per dir-vos que, com sempre, Sant Jordi, la Fira del Llibre, ho fem de manera conjunta amb el que són les llibreries que estan agremiades en el Gremi de Llibreters de Catalunya. Serà un Sant Jordi aquest any més llarg, seran 3 dies. Començarem el divendres 21 i fins a diumenge 23. Els horaris seran els de sempre, de 9 del matí a 9 del vespre. Bàsicament seran, com sempre, aquestes parades que tenim seran unes 10 parades. Aquestes 10 parades de la Fira del Llibre seran, com sabeu, de Mataró, a excepció d'una sola parada que serà d'autor. I, per una altra banda, com a novetat d'aquest any de Sant Jordi, com fem el 175 aniversari del ferrocarril de Barcelona a Mataró, doncs ho celebrarem d'una manera especial, que serà, doncs, fent un stand, que serà un stand que organitzem des de promoció de ciutat amb biblioteques, i serà, doncs, això, l'oportunitat, doncs, de poder fer lectures, llibres, contes, entorn, doncs, al ferrocarril. Bàsicament, com sabeu, també compartim aquesta fira amb una part important, que són les flors, les roses. Com sempre, són també parades, totes elles molt participades, tenim moltes sol·licituds. Mantenim el mateix format de tots els anys, que és un format que intenta fer d'aquesta diada una diada molt participada. Per tant, tenim els estands de professionals, els estands de les entitats i culturals, i les escoles i també els particulars. Aquest any, bàsicament, tenim més o menys, si fa no fa, el mateix nombre de participants, que són d'entorn a 229 parades. Bé, bàsicament, una miqueta aquest és el resum. Si ja després voleu fer més preguntes, ara em passo la paraula al regidor de Cultura, en Xesco Gomar. Molt bé. Bueno, primer, deixeu-me que agraeixi a la Biblioteca Popular que ens ha tingut les seves portes per estar aquí avui presentant la Dia de Sant Jordi, on segons les biblioteques juguen un paper fonamental aquell dia o aquella setmana o a l'entorn de la festivitat de Sant Jordi. Sabeu que les biblioteques en general públiques i en concret en aquesta popular hi ha una sèrie d'activitats diferents i diferenciades al públic al voltant de la festa de Sant Jordi o la Dia de Sant Jordi, i que vull agrair el fet aquest, que s'hagin obert les seves portes. Jo resumiria el Sant Jordi cultural d'aquest any dient que la notícia és que no hi ha notícia. Que no hi ha notícia perquè, per sort, hem passat tota l'època de la pandèmia, que va ser molt complicat organitzar la festivitat de Sant Jordi. Ara m'estàvem recordant del que hem viscut aquests últims anys i com ens va costar poder celebrar Sant Jordi. Recordo l'any passat que el dia de Sant Jordi va ser un dia on en un sol dia es van reproduir tots els climes possibles que hi pugui haver en una ciutat. Va fer calor, va ploure, va haver trons, bé, va ser un desastre climatològic aquell dia i ens va ocasionar un munt de problemes el fet de posar en marxa tot el que hi havia al voltant, culturalment parlant, tot el que hi havia al voltant de la festivitat de Sant Jordi. Així que esperem que la notícia d'aquest Sant Jordi sigui que no hi ha notícia, que l'activitat és normal i corrent, que no hi ha res que s'hagi de cancel·lar ni res cancel·lar. En tot cas, sí que us diria que l'activitat cultural està molt concentrada el dia 23. El seu diumenge afavoreix moltíssim que aquell dia tinguem activitats culturals des de les 11 del matí, per dir-ho d'alguna manera, fins després de la fogonada. Començarem amb la 47a edició del llibre gegant de contes darrere o al pati del Cafè Nou. Prèviament hi haurà un cercavila des de l'Ajuntament fins al pati amb el drac i el dragó al capdavant, com fem cada any. A les 12 hores, dia de la Castellera, on els capgrossos fan la seva activitat i conviden els castellers de Mollet. Aquest any són els convidats. A la tarda tenim el cercavila de gegants dels diferents col·legis de la ciutat, liderats per la família de Bogafaves, i a la nit acabarem amb la mítica i tradicional fogonada. Aquest any fem previ la conferència institucional, que del Sergi Berber va ser Premi Sant Jordi l'any 2022, que és qui ens fa la conferència institucional el dijous abans, que si no vaig ser cobert el dia 20, a les 7 de la tarda, a la sala de plens. I, com us deia al principi de la intervenció, al voltant de la diada, biblioteques, llibreries, signatura de llibres, tota l'activitat una mica
ordinària que hi ha al voltant d'aquest dia. Esperem que, com us deia al principi d'aquest any, el clima ens acompanyi, que hom ja no sap què vol dir acompanyar, perquè evidentment necessitem que plogui perquè estem en una situació de sequera extrema, però en tot cas que aquell diumenge concret el temps ens ajudi a poder portar a terme tota aquesta activitat al voltant de Sant Jordi. Crec que no em deixo res important, o sigui que estem oberts a les vostres preguntes i dubtes. Les obres condicionen amb algú? Bueno, les obres, en principi, a la Fogonada no ens condicionen amb res, perquè l'escenari és el que és. El que ens condiciona, evidentment, és el flux de gent que pugui venir aquest dia. Això ja ho estem veient dia rere dia. Durant la Setmana Santa també hem vist com aquestes obres produeixen una dificultat importantíssima a l'hora de poder mobilitzar-nos pels centres actives que hi ha. No diré és el que hi ha, perquè no m'agrada la frase, però sí que és un moment de, bueno, doncs de ser generosos i aguantar aquesta obra tan necessària alhora pel carrer Sant Josep i el que ha de suposar, però que en aquest impàs fins a que comenci la campanya de Nadal, doncs, evidentment ens complica els fluxos de gent que hi ha al voltant del centre i sobretot al voltant de la plaça de l'Ajuntament. Com sabeu, no, que és la fira pròpiament del llibre, està ubicada a la plaça Santana. Vull dir que aquí poca cosa varia. I després la resta de parades molt centralitzades també a la Riera i plaça Santana, a la Rambla. Per tant, l'afectació en tot cas seria mínima. Bueno, no hem dit, però és que és com cada any. El dia de portes obertes, el dia 23 d'abril, rebrem els regidors, rebrem tota la consistòria dels diferents visitants que tinguem a l'Ajuntament. Però picar, evidentment, les figures estan exposades ja a l'Ajuntament fins uns dies després, fins al dia 23. El dia 23 que m'estan presentant, fins al mateix dia 23 a la tarda, nit, després de la Fogonada, imagino que farem el trasllat de les figures una altra vegada cap a Can Marfà.